Bona vesprada. Tinc pensat llegir-me Mirall Trencat en algun moment. Vull que sigui aquest any, la veritat. Vull llegir-me Mirall Trencat. Enguany he decidit que com me'l vull llegir. He pensat que seria bona idea rellegir-me a l'Home i la plaça del Diamant. I m'he rellegit a l'Home. Els dos es vaig llegir a l'institut i vaig rellegir la plaça del Diamant a la universitat. Fa molts, molts anys que vaig llegir a l'Home. I crec que va ser quan tenia 14 o 15 anys. He decidit fer este vídeo com rellegint una lectura obligatòria perquè crec que fa més d'un any que no faig un vídeo d'esta classe. Amb la situació actual, la veritat és que no ens sentim massa bé en general. I una cosa que em recorda la meva infància relacionada amb llegir és escoltar el llibre, és a dir, escoltar l'audiollibre i llegir el llibre en física al mateix temps. I això ho he fet amb l'Home i m'ha encantat l'experiència. Per cert, l'audiollibre està disponible en Storytel, si us interessa, si teniu curiositat. El recomano molt perquè la narradora és molt bona i li queda molt bé el paper de l'Home. Aprofiteu aquests 14 o 15 dies gratuïts que té l'aplicació. La veritat és que no recordava massa d'aquest llibre en general. Sabia de què anava. Sabia que era la història d'una xica jove que s'enamora d'un home major i tenen una espècie de relació. Recordava la primera oració de la novel·la i recordava l'escena final. No sé per què l'escena final em va impactar molt quan era més jove. Mentre l'estava llegint he recordat moltíssimes coses. De fet, me'n recordava de la majoria de situacions que passaven, encara que hi havia molts detalls que ja em recordava. A l'Home és la història d'una xica jove que viu amb el seu germà, la dona del seu germà i el seu fill. La seva feina principal en la vida és cuidar del seu nebot. Li agrada, o això pareix. La temàtica de l'amor està present des de la primera pàgina. Crec que és molt interessant la manera en la qual es parla de l'amor així, perquè l'Home diu que realment l'única persona que realment la vol és el seu nebot. El germà de la cunya arriba d'Amèrica i a ella li agrada des d'un principi, pràcticament perquè mostra una preocupació molt bàsica per ella, però que ella veu com una preocupació que va més enllà. Això ens mostra la situació real de l'Home i el poc interès que desperta en altra gent i com un gest tan senzill com parar-se a esperar-la, ella ho veia com un gran gest amb un significat molt més profund. A partir d'aquest moment veiem un paral·lelisme entre la relació d'ella, de l'Home, amb el germà de la cunyada i el matrimoni del seu germà. L'Home i el xic d'Amèrica comencen una relació, hi ha un començament d'enamorament. Per una altra banda, veiem que el germà i la cunyada cada dia van a pitjor. També està la situació en la qual el nebot de l'Home està malalt i per molt que facin no es recupera. Damunt tenen problemes econòmics, poden perdre la casa i diguem que hi ha com una gran bola de problemes i cada volta van afegint-se més i més i més coses. Per tant, podem deduir que la temàtica principal de la novel·la és l'amor. No només l'amor, sinó les diferents manifestacions que pot tindre l'amor. Hi ha un personatge que és una dona a la qual se li ha mort l'home. Hi ha un personatge que se n'aprofita de l'enamorament dels altres cap a ella. També introduix la idea de l'amor familiar. Per a mi és important que aparega, la veritat. I encara que considere que l'amor és, diguem, la temàtica principal de la novel·la,
i que està present en tot moment, crec que també està molt present la idea de passar d'unes idees més, diguem, idealitzades sobre la vida, sobre l'amor, sobre com són les relacions, a trobar-se amb la realitat i caure de tos perquè una altra cosa. En un principi, el personatge d'Aloma és molt, però que és molt bajoca. Per exemple, apareix al principi que l'escriu. Escriu una carta dirigida a un home imaginari, a un amant imaginari. Això demostra com ella veu el món. I això fa contrast amb el final de la novel·la, on, spoiler, acaben perdent la casa, el xic d'Amèrica se'n torna a Amèrica. Per tant, està aquest contrast i aquesta transició d'una situació, d'una forma de pensar molt idealitzada a una forma de pensar molt real. I finalment, un altre punt que crec que és molt important i que es toca en diferents moments, especialment perquè seguim els pensaments de l'home, vegem quina és la situació de la dona i quines són les expectatives que es tenen de la dona. Per exemple, és molt evident que el gran paper de la dona en la vida és casar-se, trobar un marit, tindre fills i estar a casa. I això és una cosa que des d'un principi l'home ho critica, perquè ella diu primer que no vol casar-se, que no pensa trobar a ningú, no pensa tindre fills. Critica el fet que no l'hagin deixat treballar en una fàbrica, per exemple. També hi ha una crítica al això de dependre econòmicament d'un home, perquè quan el seu pare va faltar, ella es va haver de quedar a viure amb el seu germà. Passa de dependre econòmicament de son pare a passar a dependre econòmicament del seu germà. Per demostrar totes aquestes situacions de les dones i tot això, vegem que hi ha personatges femenins complexos, com és la protagonista, com és la seva cunyada. És interessant perquè és una novel·la psicològica del segle passat i que està principalment centrada en personatges femenins. Les converses entre l'home i la seva cunyada són les més representatives de tota aquesta crítica i, diguem, que les dones són molt més conscients d'allò que fan els marits del que es pensa. Finalment, vull dir que crec que jo era molt jove per acabar d'entendre aquesta novel·la i definitivament en aquesta relectura he vist moltíssimes coses que em vaig perdre en un principi. Per una part, sent que potser jo no ho vaig acabar d'entendre per ser qui sóc. És a dir, jo mai havia viscut ni un enamorament. Però sóc conscient de que molta gent de la meva edat sí que havia viscut un enamorament que es pot veure reflexat en l'experiència de l'home. Crec que les xicones joves de 17 anys o per ahí poden identificar-se molt amb la protagonista perquè aquesta és l'edat més o menys quan comencen a eixir amb xics més majors i crec que podria ajudar-los a caminar per aquesta experiència llegir un llibre com este. M'alegre d'haver-lo rellegit perquè m'havia oblidat de moltes coses i ha sigut interessant veure totes aquestes coses que no havia vist en un principi o que realment no van marcar massa. Suposo que el pròxim serà La plaça del diamant i després que em llegiré Mira el trencat. Tenia ganes de parlar d'este llibre. He parlat d'ell. No sé molta gent veure este vídeo perquè normalment no és massa, la veritat. Així que, si has arribat a este punt, gràcies. I dime, podries dir-me si has llegit el llibre. Ens vegem a la pròxima. Au, cacau!